Gràcies, senyor Ferrer. M'he preparat un discurs més institucional, però no hauré de fer d'altra manera el discurs. No pateix que la missió de l'equip de govern no és les quotes de poder. La missió de l'equip de govern és treballar pel poble i fer que el poble vagi avant el que ha fet és anar darrere. Dit això, bon dia a tots i a totes. Abans que res, vull aprofitar aquest acte per donar-les gràcies a les persones que han confiat en nosaltres i en el nostre programa. Agrair a tots i totes els que han col·laborat amb nosaltres en la campanya i especialment a Fermín Gilabert i a Nicolás Vives per la seva tasca com a regidors al llarg d'estos 4 anys. També vull deixar constància de les reflexions, ja que per part d'algun cap de llista han hagut reflexions i llargues al voltant dels resultats d'aquestes eleccions. En primer lloc, sobre la tan nomenada voluntat popular a l'hora de votar. Tots sabem que la voluntat popular es pot interpretar de diferents maneres a gust del consumidor. Podem pensar que tot i que n'hi ha 1.553 persones que han preferit que seguís el mateix alcalde, en canvi n'hi ha 2.108 que en prefereixen un altre. Sense sense comptar amb aquesta altra força que vostè ha comptat 5 forces, que és l'abstenció, que són els 1.278, que els és igual qui sigui l'alcalde. Més encara, també podem interpretar la voluntat popular de manera que es pot dir que Pedreguer, comptant tot el cens electoral, haguera volgut que en aquesta sala de plens n'hi haguera 3 butaques buides. Perquè aquesta és una força política que diu vostè, que és l'abstenció, que per cert ha pujat després dels 4 anys que han governat vosaltres, vostès, perdó, ha pujat, sense pagar. Hauria d'haver 3 butaques buides que correspondrien 2 al Partit Popular i 1 al Partit Socialista. O sigui que l'abstenció crec que beneficia a qui beneficia. Sobre la voluntat popular tot seguir xerrant, però crec que no és el moment. La gent de Pedreguer, efectivament, ha volgut deixar la situació de l'Ajuntament amb la mateixa distribució de regidors per grup polític que n'hi havia durant aquesta legislatura passada. Això sí, la llista més votada ha perdut part del seu suport, mentre ha tornat a ser evident que el major nombre de persones s'han decidit per les opcions progressistes. I n'hi ha una altra dada que ens preocupa, ja ens preocupava fa 4 anys, i és que la segona opció elegida pel poble ha estat l'abstenció. No per repetir, 6.278 persones que s'han desentès dels resultats i que deixa les clares que tots fallem en alguna cosa i que hem de treballar per tal de fer recuperar la il·lusió en les qüestions municipals, en la política, en la participació. I tinguem per segur que l'equip de govern que se constituïs avui treballarà per això, per recuperar la il·lusió en les qüestions municipals, en la política i en la participació. Davant d'aquesta situació, una cosa teníem clara. Òbviament, no podíem donar el nostre vot a la llista més votada, la del Partit Popular, ja que representa valors i objectius completament contraris als nostres principis, que són la defensa aferrissada dels serveis públics, sobretot l'educació i la sanitat, la llengua, l'autogovern, etc. I bona prova d'això és l'atemptat que ara mateix, en aquests moments, està cometent el Partit Popular contra la nostra llengua en l'ensenyament. Sí, el nostre col·lectiu s'ha vist davant d'un dilema bastant important. Havien d'optar entre continuar amb una política municipal d'endeutament, de malbaratament dels drets públics i en més d'una ocasió de la prepotència, o unir esforços i programa amb uns grups polítics, n'hi ha que dir-ho, que en ocasions anteriors ens havien demostrat tenir poca confiança en nosaltres, no acceptant responsabilitats de govern al 99 o no oferint-les al 2003. És igual, atès que a simple vista sembla que res no ha canviat, els grups polítics tenim el mateix nombre de regidors, pareix que allò lògic haguera estat fer el mateix que van fer fa 4 anys, que sembla que indigna molt a la gent de Pedreguer, que no va de ser. Deixar governar en minoria la llista dels votats. Però en realitat sí que ha canviat substancialment la situació. D'una banda, no podíem permetre 4 anys més de la política portada a terme per l'anterior equip de govern. Endeutament, despeses arbitràries, actitud de tant en tant prepotent, mala atenció al ciutadà, poca informació, etc. Sobretot, comprovar que poca intenció de canviar n'hi havia, ja que l'equip de persones que vostè portava és pràcticament el mateix. A pesar del que deien fa 4 anys, que ens quedàvem a l'oposició per portar, i cite textualment, un control exhaustiu de la tasca del govern que ha de ser conscient d'estar en minoria, s'ha comprovat
que hi ha moltes coses que escapen a aquesta fiscalització per molt que siga seriós. Això per una banda. D'altra banda, pensem sincerament que avui es dona allò que fa 4 anys no es donava. Deien també que en aquell moment no podien signar un pacte, entre altres coses, perquè s'han d'anar canviant les actituds i formes perquè es construïsquen novament les relacions que facin possible que puguem treballar junts. Avui, aquestes actituds i formes pensem que són altres ben diferents, i bona prova d'això és la voluntat de consensuar fins i tot la representació de l'Ajuntament de cara a la gent. És voluntat del nou equip de govern treballar conjuntament i amb consens, i per això hem considerat adient que l'alcaldia estigui representada 2 anys per mi mateix i els altres 2 per Salvador Martí. Al mateix temps que Josep Puigcerver es farà càrrec de la nova figura que hem creat, que és de portaveu del govern. I a més, per últim i no menys important, els nostres electors han de tenir en compte que aquesta serà l'única manera de portar endavant els nostres objectius i el programa que ells mateixos van votar. És la nostra intenció començar, doncs, a treballar la divisió des de 2 vies bàsiques, per l'estalvi i l'ocupació i per una atenció al ciutadà per sobre de tot, fent de la informació, la transparència i la participació la moneda corrent d'aquest Ajuntament. Esperem la col·laboració de tothom i esperava aquest moment per oferir-li al PP la seva, si vol entrar a la Junta de Govern. I desitgem que la legislatura que avui comencem puga treure fets realitat tots els somnis i la il·lusió que hem posat i que posarem. Moltes gràcies. Es dona per conclòs el ple de Constitució i nomenament d'alcalde de l'Ajuntament de Pedreguer. Bona sort a tots i a treballar de valent, que és el que fa falta ara. Moltes gràcies.